Hola, soc la Caré Santos, aquest és un vídeo adreçat als amics i amigues de l'Institut de Sant Llorenç de Morunys. Uh, mentre arriba el moment de veure'ns en persona, que espero que sigui ben aviat, us volia parlar d'una novel·la que no sé si coneixeu, que és aquesta, Por. És la novel·la que tanca la trilogia Mentida, Veritat i Por. I us la porto perquè sé que coneixeu bé l'Eric i la Xènia, sé que heu llegit Mentida. Por és la, el tancament de la història de l'Eric i la Xènia, però és alguna cosa més. També és una història sobre amistat, sobre l'amistat entre dos nois de 17 anys, l'Eric i l'Hugo, que són completament diferents. L'Eric ja el coneixeu, és un noi que ha crescut, podríem dir que a l'infern, en un dels pitjors inferns on es pot créixer. I l'Hugo, en canvi, ha crescut entre cotons, en un bon barri, fill de pares molt adinerats. Uh, és la història també de com els llibres poden unir les persones i de com de vegades les paraules fan molt per nosaltres. En fi, espero que us emocioni i que us atrapi i que ben aviat en puguem parlar en persona i de viva veu. Una abraçada gran.